primera afirmació que vull fer i que quedi clara. Soc un fervent partidari de la independència de Catalunya. I penso que ho he demostrat. I per com que el que diré després potser no els agradi, almenys hi quedar bé abans. El 10 de setembre, no, l'11 de setembre de l'any 2010, l'alcalde d'Arenys de Munt va dir que valia la pena fer un referèndum municipal per saber si el seu poble es volia independitzar. L'exemple de l'alcalde d'Arenys de Munt va ser seguit per moltíssims municipis a Catalunya i, com vostès recordaran, entre l'any 2010 i a finals del 2011, no sé quants, 50, 60, 100 municipis catalans van fer unes consultes populars per preguntar als ciutadans si volien o volien la independència. En general, aquestes consultes es feien sempre el diumenge, que és el dia més fàcil per fer les consultes. I per tant, això volia dir que el dijous o el divendres anterior a tots aquests pobles es feia allò, com podríem dir, un míting de campanya per preparar la gent, per caldejar l'ambient pel referèndum. Com que alguns dels organitzadors en coneixien, em anaven demanant paulatinament que anés assistint en aquests mítings de campanya. Jo els hi asseguro, perquè m'ho vaig apuntar en una llibreteta, que vaig anar a 22 poblets de Catalunya, 22 divendres durant aquells mesos, a predicar la bona nova de la independència de Catalunya. Per tant, fins aquí penso que el meu compromís ha quedat més o menys clar. Dit això, no m'agrada gens ni mica com s'està tirant endavant el procés actual conduint cap a la independència. Per molts costats. Primer, no estic gens d'acord, i ho he dit públicament, amb el manifest de l'Assemblea Nacional Catalana que va convocar la manifestació de l'11 de setembre. Si vostès la van llegir, aquest manifest, tenia quatre pàgines, de les quals tres parlava només d'una sola cosa, l'expoli fiscal de Catalunya. I no deia res de quina Catalunya hem de voler. Els diré més. Jo Catalunya me l'estimo perquè sigui independent, tant si té com si no té expoli fiscal. Fins i tot suposant que Catalunya hagi d'acabar pagant més diners a Madrid, jo penso que Catalunya és un poble, és una nació, és una llengua, és una idiosincràsia, és una història, és una manera de fer, que mereix la independència al marge de que hi guanyem o perdem diners. Si només volem la independència per calés, malament. Això és la primera cosa que voldria dir. Per tant, independència sí, però per diners no. Segon, una Catalunya no pot només manifestar-se amb una sola paraula que digui independència. La paraula independència ha de tenir un contingut darrere seu. I per mi el contingut té 5 o 6 elements imprescindibles. Catalunya ha de ser independent, sens dubte. Primer, mai una monarquia, sempre una república. Segon, mai amb exèrcit, sempre pacífica. Tercer, sempre solidària. Quart, sempre ecologista. Cinquè, sempre cooperativa. I sisè, que no mani la caixa. Això em penso que són els elements bàsics d'aquesta Catalunya independent. I l'última cosa, i l'última cosa que haig de dir sobre la independència és que no m'agrada gens la manipulació que n'ha fet el senyor Artur Mas. Una cosa de la qual ell ni tan sols s'havia associat al principi, perquè ni tan sols va a la manifestació, ara l'ha volgut fer seva, ha volgut que aquesta riarada en favor de la independència l'acompanyi, ha dissolt el Parlament quan no feia cap falta dissoldre'l, ha trencat totes les comissions d'investigació d'aquests impresentables que tenia Sanitat i en altres llocs, s'han lliurat aquests senyors de judici i ara el que vol és guanyar una majoria absoluta per manar com li doni la gana. I això no és legítim i això no està bé. Això és una mica la meva opinió sobre la independència.